necessites algo més? She's taking her time making up the reasons to justify all the hurt inside. Guess she knows from the smiles and the look in their eyes. Everyone's got a theory about the bitter one. They're saying mama never loved her much and daddy never keeps in touch. That's why she shies away from human affection. But somewhere in a private place, she packs a bag for outer space. And now she's waiting for the right kind of pilot to come. And she'll say to me, she'll say, I will fly you to the moon and back if you'll be my baby. Gotta take it for a world where we belong. So would you be my baby? She can't remember a time when she felt needed. If love was red, then she was colorblind. All her friends, well, they've been tried for treason and crimes that were never defined. She's saying that love is like a barren place, and reaching out for human faith it's like a journey I just don't have a map for. So baby, gonna take a dive and push the ship to overdrive and send a signal that she's hanging all the hopes on the stars. What a pleasant dream. Just saying, I will fly you to the moon and back if you'll be my baby. Gotta take it for a world where we belong. So would you be my baby? Mama never loved her much and daddy never keeps in touch. That's why she shies away from human affection. But somewhere Moltes gràcies. Bona nit a tots. Benvinguts a la projecció d'Ovella Negra, entre dos bessons. És una pel·lícula que m'ha estat en total 3 anys per a fer-la, entre que vaig començar a escriure el guió, se va fer tota la preproducció, el càsting. Bueno, després 2 anys de rodatge i al final tot el muntatge, tot ha sigut molta feina, un any duríssim. Però la veritat és que això no hagués sigut possible sense tots els amics que m'han arribat a ajudar en esta pel·lícula, tots els actors, tècnics, músics, creadors d'efectes especials, col·laboradors que n'han sigut un munt, i la veritat és que escriure un guió i muntar aquest món dels bessons i veure que tanta gent s'implica i que té ganes de participar perquè creu en la teva idea, la veritat és que és una satisfacció molt gran. I als amics que esteu aquí estic molt agraït, la veritat, de que hagueu volgut participar en aquest projecte. Al final hem acabat sent una gran família i és una passada, fa molta il·lusió. I bé, només li passo ara el torn a la protagonista, Jasmine Arrufat, i avant, espero que disfruteu. Gràcies. Hola, molt bona nit. Com ella ha dit, jo soc Jasmine Arrufat, soc de la Sénia i interpreto a Sabina, la protagonista d'esta gran història d'amor i d'aventures. Un personatge del qual estic molt orgullosa d'haver interpretat i per això vull aprofitar de donar les gràcies a Lluís per donar-me l'oportunitat que em va donar en el seu dia de formar part d'aquest gran equip.
Llavors també donar-vos les gràcies a tots vostès per l'interès en veure la pel·lícula i desitjar-vos de tot cor que disfrutéssiu moltíssim, així com nosaltres hem disfrutat fent-la. Moltes gràcies. Molt bona nit a tots i a totes. En primer lloc, voldria agrair a l'Associació de Cineastes Canareus, suposo que parlo també per part de la Emma de la Grassa Fibla, que ens hagi fet representants aquests anys en festes quinquennals de la seva entitat. En segon lloc, també voldria agrair la presència aquí de les meves companyeres de pubillatge, que sense elles aquestes festes quinquennals no haguessin sigut les millors. I en tercer lloc, us volia dir que... No plores, Nerea. Bueno, i en final lloc ja us he de dir que espero molt que vos agrade i que xaleu molt. Dir-vos que després d'aquí anirem a celebrar una miqueta els pubs que surten a la pel·lícula, que han col·laborat, que són La Tropa i el Coxonat, i mos agradaria que mos acompanyéssiu i vos diguéssiu la vostra opinió i fer una mica de festeta per allí. Mos faria il·lusió. Gràcies. Mama, quan tornarem a veure el tiet Àlex? Ai, Ferran, no crec que torni el teu tiet. Deu ser molt lluny d'aquí. Ja fa més d'un any que se'n va anar. El trobo tant a faltar. Anem dins, que tinc que parlar amb uns clients. No, mama, que ara estic jugant amb la Laura. Vale, queda't amb la Laura i sa mare, vale? No tardaré massa. Vine, tengo una sorpresa. ¿Me acompañas? Tenemos a tu hijo. Escucha atentamente. Esto no es ningún juego. Espera, per favor. El meu fill és diabètic, per favor. Que os quede muy claro que si llamáis a la policía, vuestro hijo morirá. Com t'ho he de dir? És que no m'entra al cap. Ets una irresponsable. Ets una... No et calles, Tiso. Lo xiquet mos ha vist i mos ha sentit. No ha de quedar lliure. En qualsevol roda de reconeixement mos assenyalaria, idiota. Àlex, ja n'hi ha prou. Mira el teu germà. Tant et costaria semblar d'ell? Com pot ser que no ho vegis? Mai heu volgut acceptar-me tal com som. Jo tinc unes altres qualitats que ell no té i que vosaltres no voleu veure. Aprecio molt a Neste Caradura. Sempre ha sigut el meu millor amic. Ferran, si té una pujada molt forta de sucre, podria perdre la vista. O algo molt pitjor. Ja estàs despert? Penses en ell, veritat? Què volies, que m'arrisqués a que es convertís en algú com tu? L'ovella negra de la família?